Click and Decide ens permet parametritzar les condicions aplicades en els criteris. Això vol dir que podrem aplicar els valors amb què es compara un camp a través d'una pregunta que ens farà el sistema en el moment d'executar la consulta. Com creem un paràmetre? Primer l'haurem de definir. Ens situem a la pantalla de criteris i cliquem al botó Paràmetres. S'obre una pantalla on hem de definir el nom, especificar el tipus de camp i activar el paràmetre que farà que el sistema ens faci la pregunta. Finalment, triarem el mètode d'actualització. Podem triar entre quatre opcions. Valor és l'opció menys utilitzada. Fa que el paràmetre tingui valors fixos. Pregunta farà que el sistema faci una pregunta a l'usuari en el moment d'executar la consulta. L'usuari podrà introduir un valor o més separats per punt i coma. L'opció Pregunta llista ens permet presentar una llista de valors prèviament definits perquè l'usuari triï. I finalment, Pregunta consulta permet a l'usuari seleccionar els valors resultants d'una recerca basada en una altra consulta creada prèviament. Si es tria l'opció Pregunta llista, cal introduir el títol de la pregunta i buscar l'arxiu de la llista creat prèviament. A més, caldrà seleccionar els elements de la llista. Podem seleccionar-ne un de sol, tot un bloc o seleccionar diversos valors de manera alterna, en funció de l'opció de selecció. Un cop definit el paràmetre i el seu mètode d'actualització, haurem de desar-lo i d'assignar-lo a un camp de la taula en la pantalla de criteris. Seleccionarem el camp sobre el que s'aplicarà el paràmetre i també l'operador adient. Després seleccionarem la pestanya Expressió i cliquem el botó dels punts. Finalment, seleccionem la pestanya Paràmetres i fem doble clic en el que volem triar. Un cop seleccionat i acceptat el paràmetre, ja quedarà associat al camp de la taula.